Aquesta expulsió al minut 23 complica molt el partit, però després ho tinc uns pocs minuts, al final no ha pogut arribar al gol, però... Sí, ja ens havíem trobat amb aquest tipus de partit abans. Crec que bueno, el dia de l'Alcoyano ja ens van expulsar a un jugador la primera mitja hora i bueno, jo crec que hem sabut llegir el partit, sobretot la segona part. La final de la primera part ens hem descontrolat un poc, però bueno, havíem de tindre paciència, saber en el que som bons, que és tenir el valor, tenir la possessió. Jo crec que l'hem tingut, hem sortit bé inclús amb un jugador bé, o sigui, menys de la pressió. I bueno, la llàstima és que ens ha faltat el gol, potser ens ha faltat potser generar alguna ocasió més, era complicat perquè ells estaven amb 5 jugadors darrere molt tancats, però bueno, l'equip ha treballat molt bé, ho hem intentat i jo crec que aquesta és la línia a seguir de l'equip. Evidentment hem de corregir petits matisos de cara al partit del dimecres en Tarragona, però bueno, estic molt content amb l'actitud de l'equip, que amb un home menys hem competit molt bé contra un equip que s'ha reforçat molt en els últims dies, i ja et dic, content per l'actitud i pel treball de l'equip. Si normalment ja quedar-se amb un menys es nota contra un equip així, tan juntet, amb defensa de 5, no? encara s'ha notat més, no? Ha sigut una de les claus potser del partit, o com ho veus? Sí, bueno, ja dic, crec que molts equips venen aquí a fer-nos el mateix partit, donar-nos la bola, intentar sortir als contraatacs que tenen, i evidentment amb un home menys es complica tot. Així i tot, crec que hem creat prou superioritats amb els laterals per dintre, sobretot amb Martí Vilà, crec que ho hem llegit molt bé. I ja et dic, potser ens ha faltat generar alguna ocasió més de gol, però l'equip ha fet un partit molt seriós i crec que és la línia que hem de seguir per a poder complir els objectius que no és altre que pujar de categoria. És veritat que potser ha sortit millor el Costa Brava i després amb l'expulsió, curiosament, heu jugat millor vosaltres. Bueno, és cert que els primers minuts hem perdut algunes segones jugades que ens han passat factura, alguna falta a la frontal de l'àrea que ells han tingut certes ocasions de perill, però bueno, crec que hem rectificat prompte i ja està. Crec que la línia general del partit ha sigut prou bona de l'equip i crec que hem interpretat, sobretot amb un home menys, que és molt complicat jugar contra un equip d'aquest estil, hem sabut interpretar molt bé el partit i estic content amb l'actitud de l'equip, que ja et dic, amb la línia de les respostes d'abans, crec que és l'adequada per a complir els objectius. Més enllà del partit d'avui, tanqueu la primera volta en llocs de play-off descens, va ser el que va ser la resta de partits, no és una mica quin balanç feu d'aquesta primera part de la temporada? Bueno, jo crec que el balanç de la primera volta és molt positiu, més enllà per la posició en la que estem ara mateix, pel treball, pel nivell de tots els jugadors, bueno, per el joc que hem demostrat en diria quasi tots els partits, on hem sigut superiors amb la pilota. I crec que a poc estem corregint petits detalls defensius que al principi ens passaven un poc de factura a l'hora d'encaixar alguns gols. I són els detalls que ens faran la segona volta seguir amb aquesta línia ascendent en la que estem ara i entrar en aquestes posicions de play-off. Però bueno, jo m'exigís molt i jo vull quedar campió i crec que estem capacitats tant per plantilla de jugadors, per cos tècnic, per institució i per el joc que demostrem cada dia. Hi ha confiança, malgrat començar el 2022 això, amb una derrota i un empat? Sí, bueno, la confiança segueix intacta. Al final són dos partits puntuals que no ha sumat. Crec que el nivell estava molt alt després de l'últim mes i mig on vam aconseguir 5 victòries seguides, la classificació a Copa, el gran partit contra el Celta aquí en Copa del Rei també. Llavors, bueno, tot el que no sigui guanyar ara mateix a nivell classificatori, a nivell de resultat es veu inferior a allò d'abans. Però bueno, jo estic molt content, ja et dic, crec que la primera volta ha sigut espectacular i crec que la segona volta serà molt millor.